El fum d'entrada, quan tu te l'empasses, la primera calada i la dècima, el primer cigarret i el 14au, és una invasió del pulmó. I d'entrada el que et surt és que comences a tossir com qualsevol mortal d'entrada. Si hi ha algú d'aquí que digui no, jo és que va ser un placer multiorgásmico cuando me lo... Para nada. Aquí d'entrada tothom s'ho ha tingut que currar per començar a fumar empassant-se el fum. Al començament fas com tot Cristo, que és tu poses el fum a la boca, poses mirada perduda mirant a l'horitzó amb una cara d'aquelles de dir me estoy comiendo el mundo d'entrada, i al cap d'uns 2 minuts o 3, si pots, quan estàs a punt d'ofegar-te, comences a treure el fum de forma més dispersa, si pots, i si a sobre et surt fer una rodona, la fas si pots. Us estic intentant despertar, perdoneu, perquè sé que és tard i que esteu cansades i cansats. Però la veritat és que la gent s'ho ha currat. I a sobre, al començament, recordeu, la gent no fuma de forma al començament. Després ja fuma si cal per l'orella o per el... Bueno, anava a dir una altra cosa, però d'entrada fumes ja com pots i ja no hi pares a pensar en això quan ja estàs addicte amb això, no? Però al començament la gent i tant que es mira molt com punyetes agafa el cigarro. Hi ha gent d'entrada que sembla com si el cigarro estigués amagat. I llavors se'l fica, si és el cigarro per exemple, no? Fem així, fa així. O altres d'entrada que sembla com si fos el tabac que fuma amb ell. En general tothom quan fuma d'entrada al començament, aquella mirada de que estic mirant aquí, que guapo y guapa que estoy, Dios mío, me estoy ligando solo con lo que estoy haciendo ahora, no? D'entrada, aquesta mirada la tenim al començament tothom, amb una mirada indolent d'entrada, que el que estem dient és soy mayor. Quan preguntes a la gent, i tornem a dependència, quan preguntes a la gent per què, posa'm alguna fuente al final. Gràcies. No, la idea és important. Per què vas començar a fumar tu? O per què començaràs a fumar tu? O per què han començat a fumar els teus pares o avis d'entrada? La pregunta del milió és vosaltres, la vostra generació, a diferència de la meva generació o dels vostres... Bueno, jo podria ser el vostre pare, tu. Quina depressió ara. Bueno, a diferència dels vostres avis, pares, avis, profes, exprofes, la vostra generació té la informació. La té, igual que els nanos i nois i noies que porteu als esplais. La informació la teniu. A diferència de nosaltres, els nostres profes fumaven a classe, els mestres fumaven als vagons d'entrada, a les famílies i a tot arreu, en els bars es fumava allà tot Cristo, allò semblava que tenies que entrar amb machete d'entrada per poder sobreviure d'entrada, i es tenien que pintar les cases perquè en general les cases quedaven grogues d'entrada. Bueno, abans es tenien papers d'aquests horribles que semblaven psicodèlics d'haver pres LSD, no? Però d'entrada la majoria de cases, igual que encara ara es manté, doncs la gent es casa i si es fuma o no et posa un puro i ara amb això què faig jo d'entrada, no? Bueno, anava a dir un disbarat ara, es podien fer coses divertides amb un puro, però d'entrada, a diferència de vosaltres, de la vostra generació, la nostra generació era ignorant supina. Les companyies de tabac es van mantenir prou diligents a l'hora d'ocultar les dades que ja se sabien respecte als efectes negatius del tabac sobre la salut a llarg termini, a nivell de malalties cardiovasculars o de càncer o problemes respiratoris. Igual que també van ocultar sistemàticament la informació que es tenia sobre els components addictius, en aquest cas de la nicotina, però i també d'altres que han barrejat també amb el tabac moltes vegades per augmentar l'addicció dels consumidors. Però, tot i que vosaltres teniu la informació i nosaltres no la teníem, els motius pels que vosaltres i els vostres nois, noies d'esplai que porteu heu començat o començareu o han començat o començaran a fumar tabac no són diferents que les raons per les que els vostres pares, avis o professors van començar en el seu moment.